Benvinguts a Resina i avui anem a parlar així en Resina el nostre blog particular sobre handbol en general. Només hem parlat últimament de l'handbol Benidorm, però podem parlar també d'altres coses, principalment perquè sabeu que és l'equip principal de la zona. Pues anem a començar en ells. Endavant! Passat cap de setmana l'handbol Benidorm va quedar 29-31 davant el Bidasoa Irún, en un partit en el que els de Fernando Latorre van contestar els que criticàvem o els que havien comentat que faltava certa motivació, i no vaig ser jo només, sinó que fins i tot el propi Fernando Latorre, en declaracions a la prèvia del partit d'Irún, comentava que semblava que l'equip s'havia deixat anar. Fins i tot Javier Avínzano, el seu president, recordem que també va fer incidència en què havia que fer un canvi d'actitud, i l'equip ho va fer i ho va demostrar i va fer un partit fantàstic. Dues notícies importants: l'equip de Mino Borja, el Servigroup Benidorm de Divisió d'Honor Plata femenina, va guanyar en l'últim partit al Joventut Mataró. El partit va finalitzar amb 31-30 a favor dels de Mino Borja, que van dominar durant pràcticament tot el partit, però sí que és de veres que una parada de Noemí Pérez a l'última acció li va donar una miqueta d'aire al Joventut Handbol Mataró per a poder empatar el partit. Comentar que el Servigroup Benidorm d'esta divisió ha quedat, de la divisió d'honor plata femenina, ha quedat en 9a posició, ha finalitzat ja la Lliga, i que el Joventut Handbol Mataró en 6a posició, que ja han començat les converses en el propi Mino Borja per a la renovació de la temporada que ve, que el club està en converses amb ell. Veurem com estan aquestes converses i quin és el projecte que presenta el handbol Benidorm de divisió d'honor plata femenina per a la pròxima temporada. D'això passem a una altra notícia de prou rellevància que van tindre la passada setmana, i és el projecte que està fent el Horneo Sporting Alicante, l'Horneo Sporting d'Alacant, que s'ha destapat i ja és una cosa que estava entre bambalines, però ja a tots els blogs, els fòrums i a tot arreu es sap que el club té com a projecte pujar a la divisió d'honor, a la màxima divisió, a la Lliga Asobal, i per això ha fitxat a De Novais, que és un jugador del Villadaranda, que porta les 3 últimes temporades a l'equip d'Aranda de Duero, i un equip que volen que la temporada que ve doni un salt de qualitat. I això és una partida d'escacs, perquè aquest anunci, per una banda, diguem-ne, al territori alacantí, que sabeu que és molt prolífic en l'handbol, per una banda està l'Sporting Alicante, d'acord? I per una altra banda tenim el handbol Benidorm. Un dia després, el seu president, Javier Avínzano, va fer una entrevista en exclusiva amb el periodista Pablo Verdú, al Espanyol de Alicante, el dia 23 d'abril, en el que parlava de entre 5 o 7 baixes a l'equip de Fernando Latorre per a la pròxima temporada i al projecte que està preparant l'equip. Diu que volen una plantilla més curta, però a poder ser una miqueta més de qualitat d'alguns dels seus integrants. És interessant perquè esta batalla per l'hegemonia de l'handbol alacantí ha sigut una batalla que va des de fa més de 40 anys i que han passat molts actors, ja sabeu, Altea, Torrevella, Calpisa, Tecnisan, que és el mateix club, Obras del Puerto. L'Almoradí va tindre també una etapa molt preponderant en aquest moment, Elx, la faceta principalment femenina, i veurem com continua aquesta lluita, que és una lluita fora per establir qui serà el club que en els pròxims anys s'ocupe el lideratge de l'handbol així a les comarques alacantines.
El que hem pogut saber és que l'Sporting Alicante, l'Orneo Sporting Alicante, estaria interessat en el jugador de l'handbol Benidorm, Adrián Nolasco, per a la pròxima temporada. Veurem com acaba aquesta operació, sabem que és un dels jugadors que està en llista, que no ha tingut aquesta operació en el colze una de les seues millors temporades a l'handbol Benidorm. La temporada passada sí que va ser estratosfèrica, la de il·licitar, però que enguany no ha tingut la millor de les sorts a Benidorm. Veurem com acaba. Possible baixa del Benidorm, passem a altres, perquè ens han confirmat que el tema de Leo Tercariol sona molt fort en Logroño per a ser un dels possibles fitxatges de la temporada que ve, que està molt treballat el fitxatge per a ambdues bandes i que veurem com rubrica, però el porter brasiler que disputarà enguany els Jocs Olímpics, si així ho determina el seleccionador brasiler, serà una baixa sensible per a la temporada que ve i se'l recordarà per tot el que ha donat, pel seu caràcter i veurem a veure com acaba el vot de Leo Tercariol. Altre que hem pogut confirmar que tampoc continuarà la temporada que ve serà Gonzalo Porras, el número 3, el pivot, que és molt estimat així a Benidorm. Ja sabeu que ha passat per així en 2 etapes diferents abans de passar per Granollers, i és un pivot que sabem que no continuarà la temporada que ve, no sabem encara la seva destinació, estarem atents per intentar contar-vos on acabarà el bo de Gonzalo Porras. Ivan Nisevich està en una situació complexa perquè té 39 anys, des del club sabem que li han demanat que continuï una temporada més, a ell li agradaria tindre un altre paper, no sabem si al final el podran convèncer per a que continuï una temporada més. El que sí que és evident és que està demostrant que està per a jugar. Va fer un partit fantàstic contra el Bidasoa, un llançament de 7 metres, en accions de jugades, de contragol, i està fent una temporada verdaderament elogiosa, siguent el segon màxim, un dels màxims golejadors junt amb Mario López i Josep Folqués de l'equip, i James Parker són els màxims anotadors de l'equip. Saben que no continuarà perquè ja està confirmat, ja ho hem dit, és Josep Folqués, que se n'anirà a l'Sporting de Portugal. Josep Folqués, que ho ha donat tot i ha crescut d'una manera estratosfèrica a Benidorm, el jugador d'Algemesí, lluitador sempre, el Fideo Folqués. I atenció, perquè això sí que no ho ha publicat encara cap mitjà de comunicació, hem pogut constatar que un altre que està a la parcel·la o a la zona d'eixida del club és Mario López, que està lesionat del genoll ara mateix, no pot disputar els partits. Sona amb molta força a França com a possible destinació. Hi ha algunes fonts properes que han deixat caure que un dels equips que està més darrere del jugador de Lleó seria el Shakhtar de Toni Gerona, on anirà a jugar Adrià Figueres la pròxima temporada. Veurem on acaba el bo de Mario López, que ha fet una temporada verdaderament impecable, només una miqueta atacada per este final de temporada amb la seva lesió al genoll. També estaria al voltant, o que sonaria per a l'equip de la Rioja, seria Ángel Rivero, el cubà, que també estaria en l'esfera de l'equip Frangiví, i que la pròxima temporada tampoc estaria a l'handbol Benidorm, com tampoc estaria Emil Feuschmann, que tampoc renovaria, de la mateixa manera que Jaka Spiljak, ni ens consta que també podria ser una possible eixida, està parlant en el club de si acaba renovant o no, Borja Méndez, l'il·lusionista gallec. Dos jugadors que també tampoc han tingut massa incidència a la temporada són Juanpe, el jugador d'Elda, el porter, molt jove, de 20 anys,
que veurem si al final acaba renovant o no amb l'equip d'Asobal. Sí que és de veres que està al segon equip també i està fent una temporada destacable, principalment el principi de temporada. Estos últims partits s'ho ha partit més les seves accions de joc amb Carlos García, l'altre porter del segon equip, de la mateixa manera que és difícil, o s'entendria poc, la continuïtat de Balsa Zejovic, el montenegrí, que va arribar com a revulsiu o comparsa, podríem dir, de Mario López, i que no acaba d'entrar mai, no ha entrat mai en els plans de Fernando Latorre. Ha fet 2 partits prou destacables en el segon equip, a Primera Nacional, s'ha integrat al grup, però costa que li renoven en aquest paper amb el primer equip d'Asobal. Les renovacions ja conegudes de James Parker per 2 anys i segons les nostres fonts hi ha diversos jugadors que també estarien o per contracte o perquè continuen tenint contracte o prolongar la seva estança en el club, que serien el capi Carlos Graucius, que continuaria de la mateixa manera que Pepe Oliver, que ha crescut de les últimes temporades defensant com a defensor. Podem dir que aquesta parella de Grau i de Pepe Oliver al centre seria equiparable quasi al paper que han desenvolupat en la selecció Gedeon Guardiola i Viran Morros. Podríem dir que són el Viran i el Gedeon del Benidorm. De la mateixa manera que també continuaria Ivan Rodríguez, que està tenint uns últims partits i una incidència en el joc i en l'equip fantàstica i memorable, en partits que tant aporten en defensa com en atac, i així ens consta que des del cos tècnic volen que continuï evolucionant. De la mateixa manera que Jules Liniers, que també està tenint una temporada fantàstica, més l'anterior si cap, però el començament de temporada va ser verdaderament destacable, jugant moltes vegades en el lateral dret, una posició que no és massa còmoda per a ell, però que ha tingut facetes anotadores prou destacables i que veurem com acaba la temporada, però en principi sí que comptaria amb els plans del primer equip. De la mateixa manera que Vicente Benito. Ens consta que el club estaria treballant en la possibilitat de fer que tinga dualitat de fitxa en el segon equip i en el primer equip, i que puga aportar també a la primera plantilla, que així s'ho ha guanyat sent el màxim golejador de l'equip de Carol Estevez a Primera Nacional. Les altes ja conegudes d'Álvaro Ruiz i el Wisla-Plock per 2 temporades. Recordeu que està a la fase final, a la Final Four de la European League, aquesta competició de la qual es va baixar a l'handbol Benidorm de forma polèmica, podem dir. També està confirmat el fitxatge d'Iker Serrano, el jugador guipuscoà de 36 anys del Vidasoa, de la mateixa manera que un dels màxims golejadors i el màxim golejador del Sant Martí adrianenc, Edu Calle, que sabeu que ha passat per la cantera del Futbol Club Barcelona. Esta setmana s'ha anunciat el fitxatge de Pedro Borba, de l'Sport Clube Pinheiros de Brasil. Estava també per ahir rodant el nom de Guillerme Borges, que finalment se n'ha anat a de Mar de León, l'equip de Manolo Cadenas. Els possibles noms que sonen de cara a incorporacions de la temporada que ve. Sabem que l'handbol Benidorm necessita, amb la possible eixida d'Àngel Rivero, com ja han comentat en Logroño, un lateral dret. En este cas seria Luis Fe, estaria en la llista del club, de l'AEK d'Atenes. Un jugador que ja ha demostrat de forma sobrada en equips com, per exemple, en La Rioja, en Logroño, va demostrar la seva valia i les seues possibilitats com a jugador en eixe lateral dret de la Lliga Asobal. Altre jugador d'eixa parcel·la, que en principi està cedit per el club amb vol Eivissa, és Basualdo, però que, segons el que publicava l'altre dia Roman Bravo, 10, a Twitter,
l'Atlètic Valladolid estaria interessat en la seva incorporació de forma immediata per a la pròxima temporada. Ara ve el tema interessant. L'handbol Benidorm necessita amb l'eixida de Josep Folqués, un extrem esquerre de categoria que puga donar confiança a l'equip, i sabem que a la llista està el jugador del Cangas, Dani Fernández, ex de la cantera del Barça, que evidentment s'està jugant la salvació del seu equip de la Lliga Asobal, que encara no s'ha manifestat de cara al seu futur, sabem que està en llista, veurem si rubrica aquesta operació o no. Altre jugador que estaria a la llista del club per a poder acompanyar principalment a Álvaro Ruiz en aquest centre de l'atac seria Nacho Vallès, que és un vell conegut de l'handbol Benidorm, que ja va passar per ací, coneix la ciutat, coneix l'entrenador, coneix el club i està fent una temporada fantàstica a les ordres de Víctor Montesinos al Liberbank Sinfín. Per a substituir, com ja han comentat, la més que possible baixa de Mario López amb la seva eixida, el club estaria pensant en l'argentí Pablo Vanstein, en fonts properes que li haurien fet una oferta per a ser el substitut de Mario López a l'extrem dret de l'equip. Veurem si s'arriba a un acord amb Vanstein i com acaba aquesta història. El jugador, ja sabeu, internacional per Argentina i que enguany Moya i Pizarro en Cuenca han tingut a este final de temporada una miqueta més de protagonisme que ell. I per últim, en el cas de que se n'aniguera, com ja han comentat, que sona la possible eixida de Leoter Cariol per al Logroño, seria la possibilitat d'incorporar un porter. Es confia plenament en Roberto Rodríguez i el que ens comenten és que estaria sonant i estaria en llista també interessat. No hem dit en cap moment que estiga assignat a ningú dels jugadors, simplement que interessen i que s'està mirant el bo de Dimitri Patotsky, el jugador de Nava, que coneix un vell conegut de l'handbol Benidorm com és Tupoi Kisoain, de 28 anys, el jugador bielorrus, que este mateix mes ha sigut nomenat junt amb Leo Maciel els dos millors porters del mes de la Lliga Asobal, de la Lliga Sacir Asobal. Veurem com acaba el futur de l'handbol Benidorm. El que vos hem dit és el que sabem. I per últim m'agradaria acabar felicitant el Club Esportiu Villablanca, el primer equip del senyor femení de Juana Molina, que ha salvat la categoria a Primera Nacional. En principi, el projecte estava cridat fins i tot a lluitar per els llocs d'ascens, però un any, ja sabeu, de pandèmia i amb dificultats, ha portat l'equip de Juana Molina a lluitar per les places de salvació i finalment van salvar la categoria el cap de setmana passat, 18 de 9 contra el Burjassot. Res més, moltes gràcies per haver-nos escoltat i ens veiem. Espero que tingueu les mans prou brutes de resina.